Bona tarda. El tercer sector està sent cabdal en l'atenció de les persones durant aquesta crisi sanitària i social provocada per la Covid-19. L'atenció des de les entitats més vulnerables s'ha hagut d'intensificar i reinventar mitjançant en moltes ocasions la tecnologia per poder arribar a les persones ateses. Però moltes entitats encara no es troben en aquest procés per facilitar l'atenció a col·lectius en situació de vulnerabilitat, i això ha suposat un gran repte al sector. D'altra banda, aquesta crisi ha posat de manifest que la societat no es troba encara en el grau de maduresa digital que crèiem. Uns col·lectius necessaris com la connexió a internet o dispositius de qualitat d'aquesta bretxa digital. Per parlar sobre l'atenció social en un sistema per reconstruir i com ens ha d'ajudar la tecnologia, en el nostre cicle Reflexions de futur, avui hem convidat el Genís Roca. El Genís és president i soci de Roca Salvatella, entitat orientada a l'acceleració de negocis i de la millora de la digitalització. Benvingut, Genís, al nostre cicle de Reflexions de futur. Hola, gràcies per convidar-m'hi. Gràcies a tu, Genís. En el context actual, i tenint com a epicentre l'atenció a les persones, quina és la situació entorn la bretxa digital i com afecta l'atenció social als col·lectius més vulnerables? I com creus que aquesta crisi pot suposar una oportunitat per millorar l'atenció a les persones? Ens hem donat compte sobtadament que realment teníem una escletxa digital, una bretxa digital. Tots estàvem convençuts que havia progressat molt la capacitat d'accedir al canal digital, però ara que ens hem trobat davant d'aquesta situació hem observat que realment hi ha col·lectius que no tenen l'accés que té la majoria a internet. El més rellevant, però, ha sigut comprovar que sense accés a internet perdies accés a drets bàsics. Si que els teus fills puguin anar a escola és un dret bàsic o que tu puguis anar a treballar és un dret bàsic, si ara resulta que per no tenir internet els teus fills no poden anar a escola o tu no pots teletreballar, vol dir que si no tens internet no tens accés a drets bàsics. És a dir, si sense internet no tens drets bàsics, internet hauria de ser un dret bàsic. Però internet no és un dret bàsic. Internet és un servei que s'ofereix a uns preus de mercat i que per poder accedir a aquest servei, a part de pagar uns preus de mercat, calen unes infraestructures i uns mitjans. És cert, també uns coneixements, però sobretot calen uns mitjans i unes infraestructures. Probablement no tothom hi estigui d'acord, però a mi em sembla que aquests últims 10, 15, 20 anys la tecnologia ha evolucionat d'una manera que fa que no necessitem grans cursets de formació per accedir-hi a aquesta tecnologia. Necessitem molts cursets de formació si pretenem ser programadors o fer un cert ús intensiu d'aquesta tecnologia. Però si volem utilitzar aquesta tecnologia com a manera de seguir unes classes a l'escola o de poder seguir una reunió o estar en contacte amb la gent que estimem, etc., probablement no calen grans processos de formació, sinó que el que necessitem és accedir a aquesta infraestructura i que no hi hagi barreres econòmiques o de recursos físics, que no sigui que et falta una tablet o que et falta un telèfon mòbil o que et falta un ordinador. Crec que la gran bretxa digital ve per aquí, per l'absència dels dispositius o per la incapacitat de pagar el preu que vol dir accedir a aquest servei. Molts maltiraven pillant wifi gratuït aquí i allà i quan ens han confinat i no ens hem pogut desplaçar, no ens hem pogut moure, ha resultat que no podíem anar a buscar aquestes wifis gratuïtes perquè a casa no tenim connectivitat. Crec obligatori fer una reflexió sobre internet com a dret bàsic. I crec, per tant, que les administracions haurien de començar a plantejar-se seriosament oferir aquesta infraestructura amb accés gratuït per a la població. Aquesta és una idea que s'havia parlat molt, però mira, anàvem fent i no ho fèiem. I ara, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona és titular d'un tramat de fibra òptica molt potent. És una de les ciutats amb un millor desplegament de fibra òptica, però aquesta infraestructura no està operada com un recurs públic i municipal, sinó que està cedida amb contracte d'explotació
a operadores de telefonia mòbil que gràcies a aquesta infraestructura ofereixen un servei de pagament. Poder aquesta infraestructura l'hauríem de gestionar d'una altra manera per donar un servei d'accés universal. Quines mesures creus que s'han aplicat i quines creus que caldria aplicar? A part de tot aquest tema de l'accés, una cosa que és molt evident és que totes les organitzacions han fet un veritable esforç per intentar traslladar el seu catàleg de propostes, el seu servei, el seu acompanyament, ara en aquest nou canal que és el digital. Ens hem tornat tots, de cop i volta, especialistes en Jitsi, Zoom, Meet, Teams i no sé quants noms més, i tots estem intentant utilitzar aquests recursos per intentar continuar tant com puguem la nostra activitat. El que també estem descobrint entre tots és que digitalitzar les coses és una miqueta més complicat i que digitalitzar les coses no és intentar fer el mateix que jo ja feia, però ara intentarem fer-ho per internet. Totes les indústries que conec, tots els sectors d'activitat que conec, quan han fet l'esforç de la digitalització, inevitablement, és humà, ho puc entendre, el primer moviment que han fet ha sigut intentar reproduir les seves propostes dels seus serveis, però en digital. Mira, igual que ho fèiem abans, però ara en digital. I si us fixeu, els noms de les coses volen transmetre aquesta idea de, igual que abans, no t'espantis, però digital. Recepta electrònica, campus virtual, factura electrònica. Volem dir, igual que sempre, però ara electrònic. Llavors, molts intenten reproduir aquests serveis que sempre havien fet, però ara en digital. I el que hem après amb la digitalització és que la digitalització vol dir tornar a pensar les coses. No les pots continuar fent com les feies fins ara. Tota la gent que estava molt entrenada, molt acostumada a fer les coses d'una determinada manera, per resumir-ho ara, diguem-li presencial, quan abracen la digitalització, i ara molts ho han fet empesos per les circumstàncies, el primer que els ve al cap és aquesta idea d'intentar reproduir el que ja feien, però ara en digital. I aquest és un mal invent, això no acostuma a funcionar. Els resultats no són satisfactoris, ningú queda content i no acabem de resoldre ni d'atendre cap de les situacions ni els problemes que teníem sobre la taula. No dic que no hi hagi èxits, però en general, quan tu estàs intentant reproduir el que havies fet sempre, però ara en online, normalment el resultat no és satisfactori. Això és molt més preocupant, això és molt més complicat. Això demana tornar a pensar les coses. I quan tornes a pensar les coses, molt sovint et falten capacitats. I no estic parlant ara de coneixements tècnics, sinó d'enfocar els problemes des d'un altre punt de vista, resoldre'ls amb una altra capsa d'eines, atacar-ho des d'una altra metodologia. La digitalització normalment et fa entrar en crisis i una solució habitual acostuma a ser les aliances insospitades. Acostuma a ser complementar-te amb gent amb la que fins ara no t'havies complementat mai. Treballar amb partners amb els quals fins ara mai t'havies relacionat. I això és molt, no diré traumàtic, però molt dificultós per a una organització acostumada a fer les coses d'una altra manera, que en aquests moments es troba sacsejada per la patacada del Covid, cridada per les urgències i que, a més, s'hauria d'estar reinventant i replantejant-se el mapa de recursos. Són masses coses per intentar fer-les totes a la vegada. Però sí que hem vist que necessitem abraçar seriosament el camí de la digitalització i anem intuint que això de la digitalització no és tan senzill com ara ho farem per Zoom i ja veuràs que bé que anirem. És una miqueta més complicat. I quin creus que hauria de ser el paper del tercer sector en la implementació d'aquesta digitalització en les entitats socials? Les entitats socials, tradicionalment, històricament, hi ha honroses excepcions, però històricament han tingut problemes a l'hora de digitalitzar-se. Han tingut problemes a l'hora de mecanitzar els seus processos, informatitzar les seves activitats, dotar-se d'aquest tipus d'equipaments. I amb això podríem dir que històricament anem una miqueta enrere. I no és un tema només de si tenim més o menys recursos, més o menys pressupost, etc. És una tendència del sector. Tot el sector tira d'una determinada manera
i llavors això fa que la normalitat, l'estàndard, sigui aquest, i l'altre és excepcional, i que no estiguis fent allò excepcional se'ns tolera o se'ns perdona o es comprèn. Un altre sector que li està passant el mateix, salvant les distàncies i sense voler fer comparacions estranyes, és el sector de la cultura. El sector de la cultura tampoc és que estigués molt, molt digitalitzat i ara, amb tot el que està passant, tots intenten fer teatre per streaming, concerts amb no sé què, i, ostres, estan veient que el teatre per streaming no és exactament el mateix i que poder, si volen fer-ho en digital, haurien de fer una altra cosa diferent que no pas intentar tenir un plano fixe de l'escenari i que la gent es pensi que això és teatre. I el sector de la cultura sempre m'és més còmode parlar d'altres sectors en lloc del que m'interpel·la directament, perquè penso que així soc menys ofensiu o menys agressiu, però la gent, i d'això els del tercer sector en sabem molt, la gent només canvia davant d'una extrema necessitat. És molt estranya la persona que pren una decisió vital i fa un canvi profund perquè ho ha estat pensant al vespre. Normalment la gent canvia i reacciona per una extrema necessitat. Si una cosa està passant ara amb tot això del Covid és que estem afrontant extremes necessitats. 3 mesos tancats dintre de casa sense poder sortir. Això ens ha posat davant de situacions que no podíem preveure i que no podíem comptar, no podíem planificar. I davant d'aquestes situacions extremes, molts hem estat disposats a acceptar solucions que fins ara, racionalment, havíem esquivat o no havíem considerat. I ara no hi ha altra. Llavors, això ha portat a molta gent a provar coses que fins ara no havíem provat. No cal anar al tercer sector, grans empreses de l'IBEX 35, que el seu conseller delegat diu doncs això de la reunió per vídeo funciona millor del que jo em pensava. Però aquesta persona, malgrat tot el seu poder, ho ha provat per extrema necessitat, perquè per plaer i per gust no ho hagués provat. Em sembla que estem en aquesta situació ara, que hi ha una situació d'extrema necessitat i crec que això serà pitjor. Crec que les seqüeles d'aquesta crisi duraran més del que cap de nosaltres desitgem. I si algú ho sap bé, és el tercer sector que se la veu venir. Tot fa pensar que ara ens aniran desconfinant progressivament, però que el retorn de l'activitat de tots els sectors serà una activitat molt tocada, molt condicionada. Si tens un restaurant has de deixar 4 o 5 taules fora per no fer-les servir perquè has de mantenir una distància entre taula i taula. Si tens un teatre has de limitar l'aforament. Si tens una botiga de roba has de desinfectar-la cada vegada que algú la toca. I això durarà tant temps com tardem a tenir una vacuna o un tractament. I els que en saben diuen que una vacuna o un tractament poder tardarà 10, 12, 15, 18 mesos. I si tots els sectors d'activitat normals pateixen condicions alterades de treball durant 10, 12, 15, 20 mesos, molt em temo que no tots ho podran suportar, no tots ho podran resistir i molt em temo que viurem processos de precarització, negocis que no van bé i tenen que tancar, gent que va a l'atur i situacions en què el tercer sector tornarà a estar molt tensionat. I ara, en aquests 3 mesos, ja s'ha vist i s'ha notat, però a vegades detecto com si la gent es pensés que ara els vols d'octubre, novembre, ja estarem tots bé i em sembla que són pocs els que estiguin mentalitzats de que probablement tot el 2020 i tot el 2021 seran mesos molt complicats per l'activitat i que generaran situacions no desitjades a moltes famílies i a molts segments de la població. El tercer sector ja estava treballant, derrapant, mal dotat i amb pocs recursos, i si la demanda que se li fa d'atenció augmenta, com malauradament em temo que podria passar, la situació es tornarà encara més extrema. I insisteixo, i no vull ser sàdic amb això, però el gran motor de canvi és l'extrema necessitat. I crec que hem viscut una situació extrema que generarà, molt em temo, necessitats extremes. Per tant, toca fer les coses d'una altra manera, molt probablement.
aquesta extrema necessitat de la que tu parles, ens l'hem d'aprendre des del tercer sector, que som tan resilients i que som capaços realment d'adaptar-nos en aquests moments de crisi, ens hem de prendre com una gran oportunitat per canviar i per millorar l'atenció a les persones. Sí, si tingués que fer si tingués que triar una idea resum, que pot semblar molt òbvia, però no m'enfartaré de repetir-la perquè us prometo que he viscut moltes situacions en què la deies, et deien que sí, però no ho havien entès. Si he de triar una frase és: el digital demana, està disposat a fer les coses d'una altra manera. És molt més rellevant la capacitat de fer les coses d'una altra manera que no els recursos tècnics que puguis tenir. El principal repte de la digitalització no és tecnològic, és d'actituds. Digitalització equival a redisseny de processos, no a mecanització de les coses, no a tecnificació de les coses. És tornar a pensar les coses. I tornar a pensar les coses amb gent que té molta experiència i que la seva feina mereix molt respecte, no és fàcil. Doncs, Genís, moltíssimes gràcies. Mirarem de fer les coses d'una altra manera des del sector, fugint d'aquesta urgència i aprofitant l'oportunitat per reflexionar i, evidentment, per reflexionar amb persones com tu al nostre costat, que sempre ens dones molts bons consells. Moltíssimes gràcies, Genís. Ha estat un plaer poder comptar amb tu amb aquesta entrega de reflexions de futur. Moltes gràcies. A vosaltres i gràcies per tota la feina feta i la que farem.